És ben sabut que els dos sistemes d'escriptura més antics de la història de la humanitat són, per una banda, els jeroglífics egipcis i, per una altra banda, els pictogrames sumeris, que després van donar lloc a l'escriptura cuneïforme. És a dir, els sistemes d'escriptura apareguts a la vall del Nil i a Mesopotàmia a mitjans del quart mil·lenni abans de Crist. El que ja no és tan conegut és que d'un grapat de jeroglífics egipcis deriven les lletres del nostre alfabet llatí. Em dic Josep Cervelló, soc professor d'egiptologia i en concret de llengua i escriptures egípcies aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona. Dirigeixo l'Institut d'Estudis del Pròxim Orient Antic d'aquesta casa i una missió arqueològica a Saqqara, on s'aixeca la famosa piràmide graonada, al sud del Caire, a Egipte. La història que avui us explicaré té lloc a la península del Sinaí, aquesta regió banyada pel Mar Roig que separa el continent africà del continent asiàtic. Cronològicament ens situem a principis del segon mil·lenni abans de Crist, és a dir, per entendre'ns, a partir de l'any 2000, en una època que els arqueòlegs anomenen edat del bronze mitjà i els egiptòlegs anomenem regne mitjà. És l'etapa de faraons tan importants com els Amenemhat i els Sesostris. Doncs bé, en aquesta època els egipcis tornen a controlar el Sinaí. Ja ho havien fet en temps anteriors i ara hi tornen. No annexionen la península del Sinaí al seu regne, sinó que hi envien expedicions per explotar els rics recursos minerals de la zona. En concret, el coure, que utilitzen per fabricar instruments, i la malaquita i la turquesa, que utilitzen, per exemple, en orfebreria. Ara bé, quan arriben al Sinaí, els egipcis es troben amb poblacions autòctones. Són poblacions d'estirp, de cultura i de llengua semítica. Per entendre'ns, es tracta dels ancestres del que després seran els hebreus, els arameus i els àrabs. Els egipcis i els semites conviuen en aquestes explotacions mineres dels egipcis i, com no pot ser d'altra manera, interactuen les dues comunitats i s'influeixen l'una a l'altra. Una de les coses que més criden l'atenció als semites de les pràctiques dels egipcis és que els egipcis reten culte a les seves divinitats en els temples, però també ho fan a través d'inscripcions gravades en estàtues o esteles de pedra. Ara bé, un ritual se l'emporta el vent. En canvi, una inscripció gravada sobre pedra roman per sempre. És a dir, és una manera de retre culte a les divinitats eternament. Això agrada als semites del Sinaí i pretenen fer la mateixa cosa. De fet, ho faran. A la imatge podeu veure un esfinx. Aquesta esfinx no és egípcia, és egiptitzant, és d'influència egípcia. Però justament la van fer els semites del Sinaí i la inscripció que veieu a la base d'aquesta esfinx és una inscripció en l'escriptura que ells mateixos van crear. Quan aquestes poblacions semítiques van començar a pensar de quina manera podien dotar-se d'un sistema d'escriptura, de seguida van descartar fer servir els jeroglífics egipcis com a tals. I això bàsicament per dues raons. La primera, perquè es tractava d'un sistema d'escriptura que no els convocava culturalment. Els jeroglífics són molt bonics, sí, però estaven molt directament vinculats a les creences religioses dels egipcis, molt directament vinculats a les seves formes de veure el món, que eren completament diferents a les dels propis semites. I per altra banda, el que ells desitjaven era tenir un sistema que fos més pràctic, més senzill, més fàcil de fer servir. I d'aquesta manera, pensant sobre la manera de dotar-se d'un sistema que fos més senzill, més pràctic, van fer una de les descobertes més importants de la història cultural, però també tecnològica, de la humanitat, que és justament l'alfabet. Quan nosaltres veiem una inscripció jeroglífica egípcia, de seguida veiem que no és una escriptura alfabètica. Qualsevol que vegi això, encara que no conegui molt sobre les escriptures antigues, sap que això no pot ser una escriptura alfabètica. Per què? Perquè hi ha massa signes diferents. De fet, en el sistema clàssic, els jeroglífics egipcis van arribar a tenir fins a 750 signes que s'utilitzaven combinats els uns amb els altres. Els semites, evidentment, no volien res d'això, volien una cosa molt més senzilla. Però, en tot cas, està clar que això no és una escriptura alfabètica. Perquè què és una escriptura alfabètica?
L'alfabet es basa en un principi fonamental i és el principi d'un signe, un so. Què vol dir això? Les llengües del món, en general, tenen totes entre 20 i 30 sons. Això vol dir que una escriptura alfabètica que serveixi per anotar una d'aquestes llengües tindrà entre 20 i 30 signes. És una escriptura, per tant, econòmica per definició. Entre 20 i 30 signes jo puc escriure absolutament qualsevol missatge en una llengua determinada que s'escrigui amb una escriptura alfabètica. Com van procedir els semites per crear aquests signes i per dotar-los d'aquests valors alfabètics? De fet, pot semblar una descoberta molt complexa, però no ho és. És una descoberta com molt immediata, molt basada en l'observació. Us explicaré un parell d'exemples perquè entengueu perfectament com van procedir. El mecanisme que van fer servir és un mecanisme que els lingüistes anomenem acrofonia. És un mecanisme de caràcter gràfico-fonològic i consisteix en el següent. Els semites veien que en els textos egipcis hi havia un signe que representa l'aigua. És un signe horitzontal, una ziga-zaga horitzontal, amb tot un seguit de pics que representen les onades de l'aigua. Doncs bé, els semites van quedar-se amb aquest signe i van fer el següent raonament. Com es diu aigua en la nostra llengua semítica? Aigua en la nostra llengua semítica es diu mem. Doncs donarem el signe de l'aigua, independentment del valor que hagués tingut en els jeroglífics egipcis, que no ens interessa, donarem al signe de l'aigua un valor nou. Quin serà aquest valor? El valor de la M, és a dir, el valor del primer so de la paraula mem, que és la paraula que designa allò que el signe representa. El signe representa l'aigua, la paraula mem, en aquesta llengua semítica, significa justament aigua. I, efectivament, els dos pics de la nostra M majúscula i les corbes superiors de la nostra M minúscula no són altra cosa que el record dels pics del signe jeroglífic egipci de l'aigua. Us posaré un segon exemple. En els textos egipcis també abunda molt el signe de la serp. I el procediment va ser exactament el mateix. Van aïllar el signe de la serp, els semites del Sinaí, i li van atorgar el valor fonètic de la N. Per què? Perquè en la seva llengua semítica serp es diu justament nahash. Per tant, es van quedar amb el primer valor consonàntic de la paraula que designa allò que el signe representa. En aquest cas, la forma original del signe té una orientació diferent a la forma final. La forma final la van donar els grecs i els romans, i aquest tipus de canvis d'orientació de les lletres en la seva evolució és una cosa normal en la història de l'alfabet. D'aquesta manera, els semites del Sinaí van aïllar 20 signes que componen el seu alfabet. I amb aquests 20 signes van poder escriure tot allò que van voler. No van fer grans inscripcions, són inscripcions molt petitetes, inscripcions, com he comentat abans, en esteles o en estàtues dedicades a les seves divinitats, però el sistema alfabètic ja estava inventat. Entre finals del segon mil·lenni abans de Crist i principis del primer mil·lenni, el sistema va passar als fenicis. Una mica més tard va passar als grecs i finalment, al llarg del primer mil·lenni abans de Crist, va passar als romans. I els romans van crear el nostre alfabet llatí, l'alfabet que fem servir encara avui dia. M'agradaria acabar amb un acudit que circula darrerament per les xarxes, en què es pot veure un estudiant aplicat que escriu perfectament el signe jeroglífic del cap de bou. Al seu costat hi ha tot un seguit de mals estudiants que no han tingut temps de preparar-se a l'examen i que, per tant, es veuen en la necessitat de copiar. Aquests estudiants, cadascun d'ells representa un estadi successiu de l'evolució de l'alfabet. El primer d'aquests estudiants copia directament de l'estudiant aplicat i els altres successivament es van copiant els uns als altres. De manera que l'últim, que està escrivint de fet la nostra lletra A, està fent un signe que s'assembla ja molt poc al signe original escrit per l'estudiant aplicat.
Bé, doncs això, en clau d'humor, evidentment, és una mica el que va passar amb l'origen de les nostres lletres alfabètiques. Moltes gràcies per la vostra atenció.